La feina de l'educador de gats consisteix en intentar buscar solucions en llars en les que els felins tenen problemes de comportament. En Jordi Ferrés és un professional que es va fer ell mateix, ja que quan va començar a fer d'educador felí no existia aquesta figura. Ell tenia molt clar que volia treballar amb animals, així que va trobar un voluntariat amb felins salvatges a Anglaterra. Quan va tornar a Catalunya, va començar a treballar a un refugi d'animals a Barcelona, on molta gent li comentava que havia hagut de sacrificar el seu gat per mal comportament. Es va adonar que això no ho podia permetre i per això es va transformar en l'educador de gats. Tot i que porta gairebé 20 anys exercint, encara hi ha molts dubtes entorn la seva feina. La meva missió és veure què és el que està passant en aquella casa. Qui fa coses malament i qui les fa bé. Generalment és la gent. El gat pràcticament no té mai la culpa, poques vegades la té. Moltes vegades és la gent que no fa bé les coses o que no sap gestionar moments, és a dir, gats que es barallen, la gent no sap què té que fer, els separen perquè, clar, els gats es peguen, la gent no sap gestionar aquell moment, se'ls ha d'ensenyar, jo tinc que veure realment a quin grau de violència hi ha allà, per exemple, i a partir d'aquí gestionar les baralles, que la gent ho vegi, que la gent entengui què s'ha de fer, què no s'ha de fer, què li va bé al gat i què no. O el cas més comú que jo tinc al cap de l'any són els gats que no fan servir el sorral, sempre. Normalment, en una sola sessió ja aconsegueix detectar quins són els problemes en l'entorn, què falta, què sobra i què s'ha de fer per corregir la situació. I, sobretot, fer-li entendre als propietaris. Aquest gat què menja? On menja? Per on va? Quins espais té? Quantes hores està sol? Quina companyia té? Doncs jo sempre tinc que, depenent de cada cas, doncs veure en aquell entorn, que és una casa, un pis, què falta, què sobra, què he de fer, què he de corregir i què he d'intentar fer entendre la gent, perquè a vegades això costa una mica també. La majoria dels problemes de comportament en els felins es donen per estrès. En Jordi Ferrés explica alguns consells bàsics per tenir contents els gats. Els gatets solets millor que no, mínim dos. Informem-nos a bé de lo que és l'ideal, sobretot si ja tinc un gat. Jo aconsello molt a vegades, per tenir menys números de tenir problemes, gats del mateix sexe. Moltes vegades la gent fa el contrari, no? Si són dos mascles es barallaran, si són dues femelles competiran. No, moltes vegades dos mascles, perquè el gat el que li agrada molt és, on relaciona molt més amb els gats, és amb el jugar. Tot i que encara queda molta feina a fer, l'educador de gats segueix lluitant perquè l'última decisió sigui desfer-se de les mascotes.